No, ese no es un oso. No, a mí me toca mi estrella. ¡Sergio! ¡Muéstrala! ¡Vete, puñetes! La meva família sempre ha estat molt de camp. Des de petita sempre m'ha encantat, sobretot els animals, i de fet quan era bastant menuda sempre havia dit que volia ser veterinària. La meva germana, per exemple, sempre es volia quedar a casa mirant la televisió, jugant amb les consoletes, el que fos. Jo sempre apretava el papa, puc venir a l'horta, puc venir a la granja, puc venir a remenar, que és el que fem de petitets. Sempre era la que buscava i trobava un escarabat, o trobava un cuc, o el que fos, i inclús perseguia els altres nens i nenes, no? Però mireu, mireu que xulo! Has vist l'ocell? El meu pare sempre ha estat una miqueta com el meu referent, no? És la persona que més admiro, de les que més admiro, per la manera d'entendre la feina, per la manera d'entendre la vida, i això ha anat canviant amb els anys també d'alguna manera, no? Abans potser només el valor era treballar, treballar, treballar i guanyar i subsistir, i ara doncs intentem combinar el projecte amb la vida, no? I aquesta part de conciliació personal, que és una cosa que he après d'ell també. La part de l'educació és que realment m'apassiona. O sigui, m'agrada molt aprendre i m'agrada molt poder ensenyar. He après coses, alguns per les seves discapacitats, he après coses ajudant-los a gestionar els conflictes que hagin pogut tenir entre ells, potser conflictes familiars, o amb els animals, o amb l'entorn. Llavors és una part molt i molt important, penso, del projecte i que m'omple moltíssim. Estava estudiant la carrera de Ciències Ambientals i llavors, en un moment de crisi personal important, em vaig donar compte que no. Sí que no, que m'estava amargant completament la vida, intentant treure unes competències que potser no eren per mi. Llavors vaig decidir deixar la carrera, fer un canvi radical de vida, d'alguna manera. Em vaig parar a pensar, em vaig donar compte que justament també havia anat allargant el treure'm les assignatures de la carrera, perquè mentrestant havíem fundat l'associació El Blauet amb uns quants companys d'aquí a Salt, Girona. Doncs coi, i si ho juntem tot i intento tirar endavant un projecte amb tot això? Justament la idea era aprofitar d'aquest patrimoni, com havia deixat el meu avi, proposem una nova activitat que encaixi amb el que a mi em motiva, amb el que a mi m'agrada, amb el que jo sé fer, i que a més encaixi amb el municipi, encaixi amb les necessitats d'avui en dia de la societat i encaixi amb tot aquest entorn d'aquí del poble de Salt. Donar una miqueta de posar una mica de cullerada que el futur de tots pugui ser millor, no? Si eduquem, sensibilitzem i d'alguna manera incidim en les generacions més joves, és la millor manera que puguem canviar la perspectiva del món i fer que les coses vagin, si més no, una miqueta millor.